I en futbol, el Mollet s'ha situat al capdavant del grup 1 de Primera Catalana després de guanyar el Can Gibert per 2-0. Un gol de Corzo a la primera meitat i un altre d'Adrián a la segona han donat la victòria als d'Albert Càmara, que de moment només coneixen la victòria. El Club Futbol Mollet acumula 6 punts de 6 possibles després de guanyar casa contra el Can Gibert per 2-0. Els primers compassos de compromís han estat marcats per l'absència d'arribades perilloses per part dels dos conjunts. De fet, la primera ocasió clara de gol ha arribat al minut 20 amb aquest tímid xut de Pau. Tot i que la primera rematada de l'enfrontament ha dut segell visitant, el Mollet ha estat primer en golpejar amb aquest gran gol de Corzo, que obria la llauna a la mitja hora de partit. Quan faltava un minut per marxar cap als vestidors, el Can Gibert ha estat a punt de treure profit d'un desplaçament des del mig camp, però sí tot treu un peu salvador per mantenir el resultat abans del descans. A la represa, els d'Albert Camara han sortit a pel segon i l'han trobat al minut 5 de la segona meitat a la sortida d'un córner. La pilota acaba als peus d'Adrián, que no perdona amb un xut a l'escaire de la porteria gironina per situar el 2-0. Amb el pas dels minuts, tots dos equips han buscat la porteria rival, un per sentenciar el partit i l'altre per reduir diferències, però cap dels dos ha estat encertat de cara a la porteria. Una vegada més, Cito ha estat protagonista amb aquesta aturada en l'últim tram del compromís, que ha tancat la porta a les esperances d'un Can Gibert que ha marxat sense premi del municipal Germán Gonzalvo. Está claro, esta primera catalana es muy complicada y en todos los partidos del grupo hay muchos goles siempre y siempre todos los equipos siempre casi marcan y hacer portería cero ya casi que te asegura con un gol los tres puntos y pues es importante, yo siendo defensa pues muy contento. Han aparegut molt més dels interiors nostres i això ens ha donat doncs, a moltes més arribades, opcions. L'única però és les ocasions que hem coincidit al rival han sigut tres clares, que Cito ha aparegut, és un dels baluards de l'any passat i esperem que aquest any aparegui poc, però quan tingui que aparèixer amb aquesta solvència, i la veritat que molt contents. Sabíem que seria un partit difícil, però bueno, l'hem plantejat bé, estic content del plantejament. I la primera part ha arribat una vegada, han fet un gol, ens han castigat moltíssim, nosaltres hem tingut una de molt clara que el porter l'ha tret. I la segona part sabíem que tindríem opcions perquè som un equip bastant físic, amb transicions, però llàstima que un gol a pilota parada al minut 5 doncs te condiciona una mica. No? Amb aquesta victòria, el Mollet ja n'acumula dues en les dues primeres jornades, una dinàmica que només comparteix amb Roses i Manlleu. Això sí, la millor diferència de gols és per als molletans.